el desafiament de la fam al món. Al planeta Terra es produeix menjar suficient per a tothom, però hi ha més de 870 milions de persones que passen gana. Tria la teva càmera i grava un climmetratge. Tens un minut per combatre la fam. El teu punt de vista pot canviar el món.